La regidoria d'Esports de l'Ajuntament de Catadau va organitzar la 21a volta a peu a Catadau, encapçalada dins de l'undècim circuit Caixa Popular Ribera del Xúquer. Enguany fem 9 cas, que l'any anterior fem 10 i mig, i Catadau sempre fa totes les categories, des de prebenjamí fins a categoria veterà D. Això són 11 categories. I entonces ens reunim i enguany hi ha aproximadament 6 corredors comptant totes les categories. Els veterans que corren en el K9, en la carrera principal, faran aproximadament 1,8 km dins del poble per diversos carrers perquè coneguen el poble i d'ahí s'aniran el que és a la part de la lloma, de la muntanya. I ahí faran els aproximadament 7 km que els queden. En la cursa van poder participar totes les persones enquadrades per una edat en qualsevol de les categories establides, les quals tenien una distància sentada. Els mini-benjamins i prebenjamins amb 90 metres, els benjamins amb 500 metres, els alevins amb 1 km, els infantils amb 1 km i mig i els cadets amb 2 km. La resta de categories, englobades per les joves promeses i diferents graus de veterans, van realitzar la cursa completa de 9 quilòmetres. Per a la localitat d'Adau, tant això com altres events que fem és molt significatiu. Nosaltres ja fa uns anys que ens apuntarem al circuit, pensem que és una cosa positiva, molt acertada, i així estem col·laborant de la millor manera possible. L'entrega de premis es va realitzar al finalitzar la cursa, on es van atorgar trofeus generals absoluts, tant masculí com femení, a banda de trofeus per a cada categoria, per equips i també als atletes locals, també masculins i femenins. Per a mi, aquestes curses són el que em donen la vida, per dir-ho d'alguna manera. És la competició que més m'agrada a les populars. Satisfacció, trobar-me bé i començar bé l'any, d'alguna manera. L'Ajuntament de Catadau va agrair la participació dels més de 600 corredors i l'acollida de la cursa per part de tots els habitants de la localitat.